Que més s'ha consolidat com un dels estàndards de promoció de la província i crec que val la pena que des del govern provincial estiguin davant d'ells, apoyant-los, recolzant-los i donant-li esplendor a la festa. Enguany, celebrant el 35 aniversari, hem estat donant la benvinguda al Carnaval i el dimarts en l'enterro de la Sardina amb dos espectacles de xarxa teatre financiats i integrats per la Diputació de Castelló, perquè volem que aquesta festa sigui una de les banderes que ens ajuden a posicionar-nos com un territori on tot el món dona el millor de si mateix en les festes, bé sigui el Carnaval, bé sigui les Falles, bé sigui la Magdalena, bé sigui la festa que qualsevol dels pobles de la nostra província, tots els ciutadans es volguen per a donar el millor d'ells. La vida és una...